Doncs sí, amics, s'ha acabat la primera fase, la fase de grups d'aquest Mundial, Copa del Món de Bàsquet, que està disputant a Filipines, Indonèsia i Japó. Per algunes seleccions el que queda d'ara en endavant és un camí veritablement de plaer, de cerca del títol. Aquesta Copa daurada tan maca ja només li queda com a opció aquestes 16 seleccions que podeu veure aquí els seus jugadors més importants. Però hi ha altres 16 que hauran de lluitar per la 17a plaça per intentar colar-se en els Jocs Olímpics, en alguns casos, i en alguns casos un autèntic viacrucis que no voldrien viure, com veureu en algunes seleccions que sorprenentment estaran de disputar aquests partits per la 17a plaça. Anem ja, per tant, per veure, a analitzar les classificacions, grup per grup, en directe els resultats. Al final, la República Dominicana sorprenentment ha guanyat els seus 3 partits i passa com a primera del grup. Itàlia passa com a segona, amb la derrota només contra els dominicans. En el grup B, Sèrbia s'ha mostrat bastant intractable. Hem de dir que al final els serbis han tingut un gran encert en el tir exterior, sobretot jugadors com Jovic o Bogdan Bogdanovic, l'alè que juga a l'NBA, i això els ha donat el primer lloc del grup, seguits de Puerto Rico, que s'ha classificat a última hora avui guanyant a la Xina. Sudan del Sud, que ha fet un paper molt digne, que va forçar la pròrroga en Puerto Rico i ha estat a punt de classificar-se. Avui ha fet fins i tot uns bons primers minuts contra Sèrbia, un equip molt físic, com veureu en les estadístiques, que també ha funcionat bastant bé, però al final es quedarà amb la lluita per la 17a plaça. Nosaltres creiem que pot acabar amb un bon paper. En el grup C, els Estats Units, líder intractable, i avui mateix, amb un partit que no ha tingut massa història, ha guanyat a Jordània de pallissa, molt bon partit d'Anthony Edwards, que és l'estrella d'aquest equip, com veu en aquesta imatge, i la selecció grega sí que ha hagut de patir molt. Avui Grècia i Nova Zelanda juguen un partit com si fos de setzents de final per entrar a la segona fase. I tot i que els neozelandesos han dominat tota la primera meitat de forma molt clara, en la segona meitat els grecs li han donat la bota i han capgirat amb un parcial de 20 punts al seu favor per acabar guanyant aquest partit de 9 punts i colar-se en la segona fase, cosa que, amb totes les absències que presenta la selecció grega, és com a mínim el que espera la seva afició. En el grup D s'ha colat Lituània, la Lituània de Rokas Jokubaitis, que aquí podeu veure, i també de Valanciunas, que avui han fet un partit molt complet contra Montenegro, que acaba com a segona del grup, també colant-se de manera històrica en aquesta segona fase del Mundial. Egipte ha donat la relativa sorpresa guanyant a Mèxic i es col·loca com a tercera de grup, i Mèxic, un paper bastant decebedor el que han tingut els americans. Analitzant el grup E, veurem que ha estat clarament superior a Alemanya, que no ha perdut cap partit, i es va mostrar molt fort contra Austràlia, Finlàndia i el Japó. A mi personalment m'agrada molt el Japó, que després veureu que us ho destacaré. Austràlia acaba també com a classificada segona de grup. Totes les opcions, podríem dir, encara d'entrar en el partit de quarts de final, i el Japó i Finlàndia es veuran abocats a lluitar per la 17a plaça, tot i que la imatge que ha deixat Japó amb el seu públic local ha sigut molt bona. A mi especialment m'ha agradat molt, un jugador que després us destacaré com a revelació. Amb el grup F destaco Eslovènia, l'Eslovènia de Doncic. Doncic és més de la meitat del rendiment d'aquest equip i al final, de moment, no ha tingut masses problemes. Avui mateix ha guanyat amb un partit bastant clar al Cap Verd d'Edi Tavares. Hem de dir que el jugador del Madrid s'ha mostrat bastant irregular de moment amb el que hem vist de Mundial. Veurem en el que resta encara. Geòrgia passa com a segona del grup amb 2 victòries i Veneçuela, que de moment no suma cap victòria, és la que acaba com a cuera en aquest grup F. Al grup G, gran paper el d'Espanya, que de moment està jugant força bé. En el primer partit, Billy va estar espectacular, en el segon, Juan Núñez, el jove base, i avui l'MVP ha sigut Juancho Hernán Gómez, el germà de Billy, que s'ha mostrat molt espectacular en la majoria de les seves accions. Brasil passa com a segona, no sense problemes. Avui ha patit bastanta estona, ha anat per darrere contra la selecció africana de Costa d'Ivori, que al final es queda com a tercera, i Iran sense victòries com a quarta. I en el grup H, que ha sigut un grup absolutament revolucionari, Canadà ha acabat com a la millor del grup, clarament, amb un rendiment molt interessant de jugadors com Olynyk, jugadors com RJ Barrett, sobretot Shai Gilgeous-Alexander, que després us destacaré, i la selecció de Letònia, que s'ha colat com a segona després de la gran patacada de França
El Líban acaba de moment també aquesta primera fase amb 3 derrotes i ja us passo a destacar les revelacions. Us destaco les revelacions del que portem de campionat. Per mi començaria per una revelació d'un gran jugador jove, com és Juan Núñez, aquest jove base que no estava ni entre els 16 convocats inicials d'Espanya, però per la lesió de Ricky Rubio el va col·locar en la convocatòria i ha acabat com a base titular, jugant molt bé i fins i tot MVP del segon partit d'Espanya. Després destaco Letònia, us mostro aquí aquesta imatge de l'afició letona com embogia d'alegria després de la victòria contra França i la consegüent classificació. Atenció a la selecció letona, que li falta a la seva gran estrella, que és Porzingis, i que juga a Washington Wizards, però malgrat aquesta absència ho està fent molt bé. I veurem el que dona així en la segona fase. Canadà, que també serà rival d'Espanya a la segona fase, que veiem a Dillon Brooks, tot potència, i realment jo crec que és una selecció que donarà molt que parlar amb el que queda encara de campionat. Vull destacar també aquest jove jugador, Yuki Kawamura, el número 5, el petitet base de 1,70 m, que contra Finlàndia es va sortir i va ser una de les claus. Aquí veieu que el gran mercant no podia aturar de cap manera i va ser una de les revelacions. Per mi, aquestes 4 són les grans sorpreses i revelacions d'aquesta primera fase. I com a grans decepcions, començarem per França, amb aquesta imatge de decepció d'Evan Fournier contra els propis letons, que embogien d'alegria. Homes com el propi Rudy Gobert també han decepcionat força i s'han mostrat impotents tant en la derrota voltadíssima contra Canadà, de 30 punts, com en la victòria ajustada contra Letònia. I avui mateix, ahir contra el Líban, es van mostrar molt irregulars i fins i tot van tenir problemes per acabar guanyant el partit. Aquí veiem la decepció de Sylvain Francisco en una de les posicions que està sent més discutida per la premsa francesa, que és la posició de base, que no està funcionant gens bé. Ja van tenir la polèmica del cas Hertel i ara aquest jugador que està jugant pocs minuts, de moment tampoc s'està sortint massa. Em quedo, per tant, com a 3 grans decepcions, les 3 Fs. Primer de tot, França, com hem vist. Segona F, Finlàndia. En aquest cas, veieu, Markkanen va estar impotent el dia del Japó, que van dominar molta estona, però al final Kawamura se'ls va berenar. I Filipines, la tercera F, els locals, que jo pensava que guanyarien algun partit i al final, de moment, no han guanyat. Jo crec que en la segona fase potser remuntaran el vol, però els filipins, de la mà sobretot de l'ex-Laker Jordan Clarkson, de moment s'estan veient potser amb la pressió de jugar a casa, del públic, i un grup que tenien que no era fàcil amb la Dominicana i Itàlia, al final, de moment no estan rendint com s'esperava. Veurem què passa a la segona fase. I passo ja a destacar-vos els jugadors que fins ara estan sent els més destacats. Aquí ja us diu, els més destacats com a MVPs serien Luka Doncic, en primer lloc, Joshua Hawkins, el pivot de Japó, nacionalitzat, un pivot estadounidenc nacionalitzat japonès, i Shai Gilgeous-Alexander, que pràcticament arriba a la 30ena de valoració per partit. Després d'aquests 3 grans jugadors, si ens fixem ja únicament el que serien els punts per partit, Luka Doncic està en 30 punts per partit, Rondé Hollis-Jefferson, el jugador estadounidenc però nacionalitzat jordà, que juga amb Jordània, aquest jugador que li diuen la Mamba jordana perquè s'assembla molt a Kobe Bryant amb aquest número 24 i la forma de jugar, tot i que és esquerrà. Jordan Clarkson, el filipí, que està notant molt, tot i que de moment tant Clarkson com Rondé Hollis-Jefferson no han arribat a sumar cap victòria per les seves seleccions. Que fa els rebotadors, ja l'hem destacat abans també com a un dels millors del Mundial. Joshua Hawkinson, el pivot del Japó, amb 12 rebots per partit. També Edith Averys, el pivot del Real Madrid amb la selecció africana de Cap Verd, i Nikola Milutinov, pivot serbi d'Olympiakos, que en aquest cas passa també de 10 rebots per partit. Destaco també, per part dels millors passadors, el jugador de Puerto Rico, Tremont Waiters, amb 8,7 assistències per partit, amb 8,3 Stefan Jovic, de Sèrbia, i Paul Stoll, de Mèxic. Ara us voldria destacar estadístiques a nivell equip, començant, per exemple, pels tirs de camp. De destacar, per exemple, que els equips que estan tenint millor percentatge en tirs de camp són equips que al final s'han classificat tots ells
i que podríem dir que estan ja entre els favorits, com Sèrbia, un 57,2%, Canadà i els Estats Units per damunt del 54%. Això pel que fa als tirs de camp, que seria els de 2 i de 3. Si mirem només els de 3 punts, Sèrbia, que en el partit d'avui ha batut un rècord de triples, 17 triples contra Sudan del Sud, i això l'ha portat a anotar en total 38 triples de 85 intents, que és gairebé un 45% d'encert. Canadà, que n'ha anotat bastants més, 45, està en un gairebé 43, i Sudan del Sud, el rival avui de Sèrbia, precisament, que ha llançat 89 triples, ha anotat els mateixos que Sèrbia, però amb un percentatge una miqueta inferior, 42,7%. Pel que fa a tirs lliures, vull destacar el percentatge de la selecció italiana, un 89,2%, seguit de Costa d'Ivori i de Finlàndia, que han estat per damunt del 80%. Fixeu-vos en el detall que en els millors tiradors de tirs lliures només s'ha classificat Itàlia, i Costa d'Ivori i Finlàndia hauran de lluitar per la 17a plaça. Pel que fa als punts a favor, el millor atac de moment el té Canadà, amb 108 punts per partit. Estats Units està en 106 i Sèrbia en 104,7. Són les 3 seleccions que han passat de 100 punts per partit i han demostrat un atac molt fluid que de moment els hi podria donar molts bons rèdits en aquesta segona fase. En canvi, les millors defenses serien Lituània, que només n'ha rebut 68 per partit. Espanya seria la segona millor defensa, que n'ha rebut 207 en 3 partits, que serien 69, empatada amb Geòrgia. Vull destacar també altres aspectes, com per exemple els rebots. En els rebots, Lituània, 48 rebots de mitjana per partit, seguida d'Estats Units i Puerto Rico serien les més destacades. Pel que fa a les assistències, Sèrbia és la que ha jugat més en conjunt, amb 29,7 assistències, i Espanya, 29,3 en segon lloc, i Canadà, amb una assistència menys que Espanya i 2 menys que Sèrbia, serien les que millor han mogut la pilota i, per tant, seleccions que, com veureu, arribaran lluny, creiem, en aquest Mundial. I pel que fa a la defensa dura, els taps, Estats Units, de moment la més agressiva, amb 20 taps i aporta, una mitjana de 6,7 per partit. Li segueix Lituània amb 5 i Austràlia i Espanya, 14 taps en 3 partits, que són 4,7 per partit. I acabo amb 2 estadístiques més que m'agraden. Una, la dels punts de la banqueta, que mostra una miqueta quins planters, quins rosters són els més complets. I aquí, òbviament, destaca Estats Units amb 56,3 punts per partit de la banqueta. Grècia seria la segona banqueta més completa, amb 48 punts. Lituània també, empatada amb Grècia. I en quart lloc tindríem Espanya i 5a Sèrbia, totes per damunt dels 40 punts per partit pel que fa als seus jugadors de la banqueta. I acabo amb els punts de contraatac, que és una mostra dels equips que defensen bé i acaben sortint ràpid al contraatac i anotant. En aquest cas tenim els Estats Units, i ja porten 86 punts de contraatac, que són molts, gairebé 30 per partit. Sèrbia és el segon, amb 68, 22,7 per partit. Canadà, la tercera, empatada amb Puerto Rico i Sudan del Sud. El proper rival que dius el mostro ja. Alguns d'ells han passat pel Barça, pel planter del Baskonia també, com són Smits o Rodions Kurucs, o Zagars, el jugador de la Penya, i al final serà un rival molt complicat que el proper dia Espanya haurà d'intentar superar si no vol jugar-se-la al tot pel tot contra Canadà, en un partit que seria molt difícil. Hem de recordar que Canadà en els partits de preparació ja ens va sorprendre, tot i jugar aquí a Andalusia. Serà el nostre proper rival, Canadà. El que vindrà després de Letònia són els dos rivals que tindrem en aquesta segona fase, que serà, sens dubte, apassionant i que us convidem, com sempre, a seguir-la. On? Aquí, al canal Muntaner. Que vagi bé.